Darrere meu tinc un arbre que, com podeu veure, és gegant. És un arbre més que centenari. Quan aquests arbres es talen, que hi ha gent que ho fa, es poden fer milers i milers de petits escuradents com aquest. Amb un arbre així es poden fer molts, però imagineu el que pot passar si a un arbre així li acostem un sol palet en flames. Tot l'arbre es cremaria. Sabeu, la vida de les persones és com aquest arbre. Amb la vida d'un ésser humà podem fer milers i milers de bones obres i bones accions, però una mala acció, una petita bogeria, pot cremar tota la vida d'una persona. Què és el que faràs avui? Saps que per un mal quart d'hora pots fer malbé tota la teva vida? La Bíblia està plena de consells per poder controlar-nos just en aquests moments tan difícils.